L'Evangeli d'aquest diumenge ens presenta Jesús guarint un sord. El temps de seminari és un temps d'anar provant. És un temps també, fins i tot, de fer o dir alguna tonteria. Hi havia un company que sempre ens amenaçava i ens deia: un dia faré una pregària perquè els porcs puguin volar. I la gent respondrà: us ho demanem, Senyor. Per què ho deia això? Perquè sabia que a vegades estem sentint les coses, però en realitat no escoltem. I això és el que ens diu l'Evangeli d'aquest diumenge. Quan Jesús guareix un sord-mut, també ens diu que ens pot guarir a nosaltres. Guarir-nos d'estar davant dels altres, de parlar sense dir paraules que valguin la pena, de sentir els altres com ens van parlant, però realment no escoltar el que ens està dient. Fa un parell de diumenges escoltàvem com Pere ens deia: Senyor, vos teniu paraules de vida eterna. L'autèntica paraula que ens pot ajudar, que ens pot fer feliços, ho trobem a la paraula de Déu. Tant de bo la sapiguem també nosaltres escoltar i també saber-la comunicar. Deixeu-me llegir-vos la carta de Sant Pau als cristians d'Efes, un petit fragment que em sembla que pot resumir molt bé el que ens demana el Senyor en aquest diumenge. Diu així: que no surtin mai de la vostra boca paraules desagradables, sinó bones, que deixin bon regust als qui les senten, dites sempre en el moment oportú i amb la intenció de fer el bé. Tant de bo siguem capaços en la nostra vida de fer realitat això, que siguem capaços de dir paraules que valguin la pena i ajudin als altres i d'escoltar també el que ens diuen i així poder-los ajudar.